Bona tarda a tothom. Ja sé que aquesta és l'hora més complicada de totes les sessions que es fan, taules rodones, etc, perquè havent dinat costa una miqueta, per tant ja ens dispensareu. M'agradaria començar presentant breument els nostres ponents. A la meva esquerra tenim la Rosa Lizandra. La Rosa és actualment la coordinadora del Servei Lingüístic de l'àmbit judicial al Departament de Justícia. Ella ve de l'àmbit de la traducció i ha exercit com a professora de català i és llicenciada en filologia anglesa. A continuació tenim al seu costat en Joan Riera. En Joan és actualment president de la Comissió de Llengua del Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya i comentàvem que fa un momentet que com a casteller en actiu que és i que havent estat coordinador de castellers, del que colles castelleres, coordinar el CICAC ja hi té, per tant ja ho pot portar bé això. A més, és secretari interí de l'Ajuntament de Muntanyola, és advocat en actiu del Col·legi d'Advocats de Vic i persona àmpliament motivada per les qüestions de la llengua en l'administració de justícia. A la seva esquerra hi tenim en Daniel Bartomeus. En Daniel és magistrat de la Sala del Social del TSJ, havia estat director general de modernització de l'Administració de Justícia de la Generalitat de Catalunya i és una persona d'aquelles que són, diguem-ne, multidisciplinars, perquè prové de l'empresa privada familiar, ha exercit com a advocat privadament i finalment, com ja he dit, està en el TSJ, en la Sala del Social com a magistrat. És també un dels promotors de l'associació Àgora Judicial, que probablement ja n'haureu sentit a parlar, que agrupa jutges sensibles amb la situació que viu el nostre país. Bé, aleshores, molt breument, em deixo la Mireia Casals, com que és amiga meva, i a més tots la coneixem, pensava que no calia presentar-la. Mireia, disculpes, no. La Mireia és llicenciada en Dret per l'UAB, és advocada exercent, la seva trajectòria ha estat molt lligada al món associatiu, de fet ho continua estant, fa moltes coses en aquest sentit, la Reforma de la Llengua, el CICAC, el Òmnium Cultural, actualment a la Fundació Catalunya Fons, i actualment és la presidenta de la secció de Dret Lingüístic del Col·legi d'Advocats de Barcelona. M'agradaria introduir una miqueta el tema, llançant 2 o 3 preguntes sobre la taula perquè els nostres ponents a continuació hi diguin la seva i proposo que aneu parlant una miqueta per torn i a continuació obrim una mica de debat entre vosaltres, és a dir, que no cal que estigueu d'acord en tot i que, per tant, si és possible, després de fer una petita introducció a cadascú de vosaltres, us podeu interrompre, tallar, no us podeu barallar, això no és un plató televisiu, i a continuació intentarem arribar a una miqueta de conclusions i obrirem un torn de preguntes i de debat amb tots els assistents. Bé, com sembla evident, l'ús del català en el món jurídic en general i en l'àmbit judicial en particular és, com tots sabem, una de les grans assignatures pendents en la normalització de l'ús de la nostra llengua. Tot i que segur que ja n'heu parlat moltes vegades i les causes no són úniques i variades, etc., però n'hi ha algunes que són les principals. M'agradarà que cadascú de vosaltres, des del vostre punt de vista i d'ocupació professional, assenyaleu aquelles que, segons el que veieu, són les causes principals del per què és una de les grans assignatures pendents, del per què no avancem, sinó que més aviat reculem, com veiem amb les enquestes d'usos lingüístics en el món judicial. Una segona qüestió seria quines són les polítiques que des de l'administració catalana i els col·legis podem fer encara més per incrementar l'ús del català, especialment en l'àmbit de l'administració de justícia, o si voleu també parlar d'algun altre àmbit també es podrà dir, perquè ja tots els àmbits van connectats. És a dir, jo em dedico al dret privat i el que fem els advocats en els despatxos privats moltes vegades acaba tenint la seva repercussió en l'àmbit judicial i, per tant, també tots, diguem-ne, formem un tot. Malgrat les polítiques desplegades, com deia fa un momentet, l'ús de la llengua als jutjats no només millora, sinó que més aviat disminueix,
Per què? Perquè si fa un temps, fa uns anys, diguem-ne, tendia a pujar i les enquestes mostraven una situació una miqueta més falaguera, en aquests moments la situació és la contrària. I per últim, quines línies estratègiques proposaríeu per mirar de capgirar una mica aquesta tendència? Bé, cedeixo sense més la paraula a la Rosa, si et sembla bé. Molt bé. Bona tarda. En primer lloc, agrair a l'Associació Fundació Catalunya per l'organització d'aquesta jornada i per haver-nos convidat a participar-hi. Bé, ja hem dit, tot el matí portem dient que realment la situació del català a la justícia està en una situació, diguem, alarmant, potser perquè va baixant, no només està estancat, sinó que va baixant respecte a altres anys. I això realment ens preocupa, però també és cert que els motius els tenim clarament identificats, almenys des de l'experiència nostra de trepitjar diàriament els jutjats, els tenim bastant identificats. Un primer motiu evident és l'entrada massiva, però sobretot permanent, constant, de personal de fora de Catalunya. Això és un fet que no ha canviat amb els anys. Semblava que amb la territorialització de les oposicions o amb els anys el personal d'aquí accediria a places de justícia, però això no ha estat així. Constantment està arribant gent de fora de Catalunya. Això té una incidència directa en dos aspectes principals. En un, el desconeixement del català d'aquesta gent que arriba a Catalunya de fora, arriba a Catalunya venint de fora, sense cap coneixement de català. En percentatge potser no és molt alt, però és un element que clarament entorpeix el funcionament normal de les oficines. Tant pot ser que sigui una persona, un funcionari que faci atenció al públic, perquè en el moment que fa atenció al públic, un auxili que fa atenció al públic, en el moment que s'adhereix en castellà i que demana que li parlin en castellà, és una imatge que no afavoreix gens l'ús normal als jutjats. O un jutge que en un judici fa una expressió de dir no entenc el que m'esteu dient, parleu-me, sisplau, en castellà. Això és un fet que passa, constantment passa. El fet que arribi gent de fora també provoca que hi hagi una mobilitat constant als jutjats. En un lloc on hi ha tanta mobilitat i cada 2 per 3 està canviant el jutge, o el lletrat, o el fiscal és nou, o el personal ara és diferent, és molt difícil dur a terme actuacions de normalització lingüística i establir uns criteris d'ús lingüístics determinats. Perquè quan ja la cosa està més o menys establerta i has pogut pactar, vull dir, un acord amb el jutge o amb el funcionari perquè determinats procediments o en determinades actuacions es pugui treballar en català, de cop es produeix un canvi de personal, arriba gent de fora i la situació canvia completament. Clar, en aquesta situació és molt difícil treballar en català. Aquest és un element el més evident, el més visible. Però després també hem de tenir en compte que el material de treball als jutjats sí que tenen els documents a la informàtica sí que els tenen en català, però hi ha moltes eines, molts recursos que no existeixen en català. Les grans bases de dades jurídiques actualment només estan en castellà. Sí que hi ha el portal jurídic on es pot accedir a legislació estatal en català perquè aquesta justament ens n'ocupem nosaltres, la traduïm nosaltres i l'oferim nosaltres a través del portal jurídic. Però en general, les grans bases de dades jurídiques, la jurisprudència, les revistes jurídiques, tot aquest material està en castellà. I llavors tot sembla que condueixi a treballar en castellà. Un altre element que destaquem com a important i que obstaculitza també el progrés del català a la justícia és l'estructura judicial mateixa tal com està estructurada. El poder judicial es basa en el sistema de la independència judicial i de la possibilitat d'esmenar una decisió d'un òrgan judicial mitjançant recurs davant d'un òrgan superior. Doncs què passa? Pel que fa a la independència judicial, el que passa és que aquesta independència també s'acaba aplicant en els jutjats. O sigui, a cada jutjat funciona diferent, és independent. Llavors, també se'ns fa difícil, quan un jutjat té assumit aquest rol d'independent, d'establir nosaltres un criteri d'ús lingüístic determinat, perquè funcionen de forma independent i és difícil dir-los com ho han de fer o com s'ha de treballar. I després també el fet que les decisions judicials puguin passar a un òrgan central de Madrid també és un element que no és determinant en absolut, perquè justament sabem també que en els òrgans superiors és on justament potser hi ha més jutges que treballen en català, però sí que és un element que és com de fre, actua de fre, de por. I això és una qüestió que és difícil de combatre. Després, ja ho hem dit aquest matí molts cops, el mateix règim jurídic, el mateix marc legal de la llengua a la justícia no afavoreix l'ús del català. El català no és un requisit,
és només un mèrit, que actua en el fons només per millorar dins de l'escala, vull dir, com a mèrit personal, però no funciona, no serveix perquè després aquestes persones puguin treballar en català. I és un marc legal que clarament, avui que mateix s'ha dit, ens limita molt. Amb aquest marc legal difícilment la justícia podrà avançar i podrà canviar. I finalment, com a element clarament que veiem que també és un element obstaculitzador per al progrés del català a la justícia, és la famosa, aquesta diglòssia que parlem sempre tant dels operadors jurídics que en l'àmbit més personal o quan parlen amb el jutge fora del jutjat utilitzen el català, però en canvi quan s'adrecen a la justícia parlen en castellà. És una diglòssia que sí que es produeix, que moltes vegades hem dit que era pura inèrcia, vull dir que és la inèrcia, el costum de parlar en català en un àmbit i en castellà en un altre, però després de veure tot això, veiem que més que inèrcia segurament és una situació que respon a uns fets, no és només una inèrcia, respon a uns fets perquè també sabem que sovint ens podem trobar amb problemes quan ens adrecem en català a la justícia. En definitiva, els problemes del català a la justícia segurament responen molt al fet que tot és només pur voluntarisme. Qui treballa en català, qui utilitza el català a la justícia, bàsicament és perquè realment té molt interès, perquè creu que ho ha de fer en català, li sembla que ho ha de fer en català, i de forma voluntària ho fa en català. Llavors, clar, el fet que estigui tot en mans d'aquest voluntarisme fa que la situació difícilment en aquestes circumstàncies pugui progressar. No sé, jo més o menys per l'experiència que tenim nosaltres els jutjats, la visió que tenim és aquesta. Moltes gràcies, Rosa. Joan, si vols continuar, sisplau. Bàsicament, amb el que ha dit estic d'acord amb tot. Hi ha algunes coses que hi afegiré. Jo començaria com a principal culpable. Són tres causes. Una és l'advocat, l'altra és el coneixement, que el coneixement de la llengua no sigui un requisit per poder treballar a Catalunya, i l'altre seria que aquest és un argument nou que hi afegeixo, que és que la formació universitària i els materials didàctics amb la llengua vehicular i la documentació que s'imparteixen les classes de formació a les universitats, tot és en castellà. Això està molt relacionat. El que ha dit que eren una disglòssia dels advocats, jo en parlava d'un fet paranormal, perquè és molt estrany això que arribes a un lloc o si et trepitgen, et queixes en català i quan passes la porta del jutjat parles en castellà. Això a mi no em passa, però a molta gent li passa. El que passa que una vegada has traspassat la porta del jutjat, llavors et trobes que de tots els operadors que hi ha allà, hi ha el secretari, el lletrat de l'Administració de Justícia, el fiscal, el jutge, i els funcionaris que hi hagi allà, sempre n'hi ha un que acaba d'arribar últim, el que ha dit ella també, que com que no sap català, perquè fa poc que hi és, passem-lo al castellà. Hi ha qui s'hi passa, hi ha qui no s'hi passa, espera tenir un intèrpret, depèn d'això, llavors ja és una qüestió molt personal de l'advocat de decidir-ho, perquè jo faré, o diré si fem un castellà, en funció de quina situació tingui. Si soc demandat i no em ve d'un dia, miraré d'entretenir-ho, a vegades s'ha pogut fer servir com una arma. Ara em fuig una mica d'estudi dient això. Això de passar-se a l'altra llengua, bàsicament el problema principal amb el tema dels advocats és que la joventut no està per la labor actualment. I jo diria, i a les jornades que van fer a Sabadell va semblar que sortia aquesta conclusió, jo no sé si aquí hi ha estudiants avui, si haguessin estudiants per preguntar-los. Jo quan vaig començar en aquesta casa l'any 77, el 80% de les assignatures teníem dos grups, per ordre alfabètic, i un tercer grup que era el que hi anàvem els que ho fèiem en català. I diria que el 80% de les assignatures es podien fer en català. El material, tot el que feies era en castellà. Algun professor, hi havia el Bricall, que tenia el llibre aquí, era en català, que em sembla que és el primer llibre que hi va haver, i tot l'altre era castellà, però fèiem l'esforç i anàvem a classe, i jo prenia els apunts en català, però inclús quan anàvem a la classe que era en castellà també prenia els apunts en català. I ara diria que aquesta oportunitat l'han perduda. I llavors, quan has estudiat una matèria científica, una cosa que t'hi jugues, que vas amb nervis, que vas amb d'això, ens hem trobat a vegades amb algun estudiant en aquestes jornades que ens ha posat aigua al vi perquè diu, esclar, és que jo tot en castellà, en català no em sento segur o segura i tiro pel dret amb el català. És complicat. La situació ideal seria que el coneixement de la llengua fos un requisit,
el coneixement per entrar a treballar a Catalunya, com a mínim el coneixement, almenys entendre'l, perquè és molt trist que quan algú d'alguna comarca, com jo per exemple allà al Ripollès, que vaig a sentir parlar primer en francès que en castellà pràcticament, doncs arribes a un lloc que t'has d'explicar les teves intimitats, és com la sanitat, o sigui, has de poder parlar amb el metge amb el teu idioma, això s'hi trobes molt en els CAPs i d'això amb la gent, amb la immigració. Si no et pots explicar amb la teva llengua, doncs quedes amb inferioritat d'això, davant de la justícia, no pots explicar. I llavors, com a mínim el coneixement, però llavors el personal aquest, quan està a Catalunya, que es canvia de destí, llavors sí que hauria de ser un requisit. O sigui, si aconseguíssim trencar que ja per moure's dins de Catalunya fos requisit, potser seria un primer pas, ja que aconseguir-ho de bones a primeres ho veig molt complicat, i amb la situació actual més, almenys a la que canvis de destí dins de Catalunya, que fos requisit, igual que també hauria de ser-ho el coneixement del dret civil català, que de vegades és una mica difús el coneixement que tenen. I això ens hi trobem molt a Vic, per exemple, perquè allà ens entren els jutges recents sortits de l'escola judicial. Clar, és el seu primer destí i ni català ni pràcticament dret civil català. Bueno, és això. Sí. No sé, l'altre ja et dic que estic d'acord amb el que has dit, i també amb el tema de les editorials, les bases de dades, tot això. Quan parlem de les coses que tenim nosaltres des del Consell, hi ha recursos, hi ha coses per poder treballar en català, gratuïts i interessants, que ja ho explicaré més tard, i ara és un cas que continuï el nostre company. Molt bé, Daniel, sisplau. Bé, és que la veritat m'estava agafant una mica la risa perquè no coincidim, tu i jo. O sigui, ell diu, els culpables som l'advocat. Doncs no, senyor, els culpables sóc jo. Els culpables són els jutges, no són els advocats. Els advocats, perdona, però ja fareu el que hagi de fer. Els culpables de veritat són els jutges. Jo crec que aquí això té molt a veure amb el valor simbòlic de la llengua. Això, amb dues paraules, però quan un s'expressa, no solament comunica idees i tal, sinó que dona una imatge de si mateix. Quan un dicta una sentència, dona una imatge de poder. I el problema és qui és aquest poder. I d'aquí ve tot el problema. Per això no ens en sortim mai, per això no ho resolem mai. Portem anys. Tampoc estic d'acord amb la Rosa. La Rosa diu, esclar, és que, home, les bases jurídiques estan en castellà. Sí, les bases jurídiques estan en castellà, però es poden fer sentències en català i no passa res. No és el problema. Aquest és un problema addicional que existeix i com que s'ha de treballar i s'ha de combatre tot el que vulguis. Però aquest no és el problema. El problema és més de fons. Mireu, l'article 117 de la Constitució, perdó, només cito un article, no us penseu que ara faré de jutge. Diu, article 117 de la Constitució, la justícia emana del poble, però s'administra en nom del rei. Ja està, amb això ja ho tens tot dit. O sigui, clar, nosaltres administrem justícia, que sí, certament, la Constitució té aquesta cosa de tensions, però diu, certament nosaltres l'administrem perquè això emana del poble, perquè el poble és el que dicta les lleis, i llavors nosaltres som un poder de l'Estat, i l'Estat emana del poble, i tot això és molt democràtic i tal. Però s'administra en nom del rei. S'administra en nom de l'Estat. I l'Estat que administra la justícia és un estat que parla en castellà. I s'ha acabat el problema. Aquest és el problema de fons. Si la justícia l'administréssim en nom del president de la República de Catalunya, doncs l'administraríem en català. Que ho enteneu? És que és molt fàcil. Doncs aquest és el problema de fons. I és difícil de resoldre aquest problema. S'han publicat, suposo que aquest matí n'heu parlat, unes estadístiques, miro d'anar ràpid, Diuen, ara el català l'utilitzen en sentències o en resolucions el 8,2 o no sé què % dels casos. Bé, doncs no és veritat. Ho sento, jo sé que les feu amb molt d'entusiasme, aquestes estadístiques, però no és veritat. No és veritat perquè us deixeu els jutges de pau. I en què escriuen els jutges de pau? Escriuen en català. Hi ha de tot, jo no dic que tots els jutges, igual que tots els jutges dels altres, escriuen en català. Fan les sentències en català, perquè també fan sentències. Ja sé que són sobre import de menys de 90 euros i no sé què, i faltes d'aquestes desordres al poble i no sé què. Però tinguin la importància que tingui, aquests fan les sentències en català. I per què les fan en català? Perquè són elegits pel ple de l'Ajuntament. Per tant, el seu origen és completament diferent.
El problema és del poder. Aquest és el nostre problema que tenim. I per això, per molts pegats i moltes polítiques i moltes històries que intentem fer, no ens en sortim. Aleshores, què és el que podem fer nosaltres en aquest moment? Perquè, esclar, canviar això de socarrel, o es fa el que s'ha de fer, o si no, no ens en sortirem. Però de moment, què és el que podríem fer? Bueno, podríem treballar per democratitzar la justícia, o si més no, per acostar els jutges a la realitat, al poble, a la gent. No? I això és una cosa que és un capteniment que hauríem de tenir constantment. Mireu, ara hi ha, suposo que ho sabeu, una protesta de jutges i de fiscals, tenim convocada una vaga, em sembla que és pel 22 de maig, no sé què. Aquesta protesta hi ha tota una sèrie de reivindicacions, bàsicament que ens pugin el sou. Però, a part que ens pugin el sou, hi ha una sèrie de coses sobre la independència judicial i unes paraules molt grosses i tal. I això comprèn una cosa que és l'elecció dels membres del Consell General del Poder Judicial. Clar, els membres del Consell General del Poder Judicial n'hi ha una part que els elegeix el Parlament. I el que s'està intentant fer, per això Àgora Judicial s'ha separat d'aquesta convocatòria de vaga, per això i per altres motius, però també per això, el que s'està intentant fer és dir no, els membres de l'òrgan de direcció dels jutges que els elegeixin els jutges, purament corporatiu. D'aquesta forma, nosaltres el nostre poder l'aïllem de les poques anclatges de legitimitat que té. En la reforma de la llei orgànica del Poder Judicial que s'està plantejant actualment, una de les coses que s'està intentant fer és suprimir els jutges de designació parlamentària a les comunitats autònomes, que és dels pocs anclatges que tenim d'aquesta justícia que emana del poble. Per tant, una de les coses que hauríem de fer, no m'enrotllo molt, però una de les coses que hauríem de fer és tenir el capteniment de veure quina és la legitimació del poder judicial i què és el que està passant. Perquè la llengua és una conseqüència de tot això. Si ataquem només la llengua, està bé atacar la llengua, les polítiques de promoció de la llengua són imprescindibles i estan molt bé, però amb això sol no ens en sortirem. I hi ha una altra cosa que és el que a Madrid se'n diu la política de nombramientos, la política de nomenaments. Qui pugui, qui tingui capacitat per fer-ho, que miri d'influir en la política de nomenaments. Per exemple, el director o la directora en aquests moments de l'Escola Judicial i tots els professors de l'Escola Judicial són nomenats pel Consell General del Poder Judicial. Bé, amb això s'hi pot influir, són decisions polítiques. Doncs seria molt interessant, perquè l'Escola Judicial, ja que la tenim aquí a Vallvidrera, pot ser un camp d'influència per mirar d'acostar una mica això a aquestes 4 idees que jo intento explicar. Per cert, que per elegir aquestes persones, aquests, i també per elegir els presidents de les audiències, els membres del Tribunal Suprem i tots els càrrecs que són electes dins del Poder Judicial, es fan unes entrevistes i aquestes entrevistes són públiques. Jo us ho recomano, entreu a la pàgina del Consejo General del Poder Judicial i allà ja estan gravats. Quan un va allà i es presenta per ser president de la sala del Tribunal Superior, tal, doncs explica la seva vida i tal. Mireu-ho, i sobre això es pot opinar i sobre això es pot fer política. O, per exemple, sobre la Comissió d'Ètica Judicial. La Comissió d'Ètica Judicial és una cosa que s'ha creat ara de nou, s'ha creat nou, encara no existeix. Els membres d'aquesta Comissió d'Ètica Judicial s'escolliran entre els jutges, ja hi som, però de totes formes, sigui qui sigui els que quedin finalment escollits, és molt important perquè, en certa manera, aquesta gent són els que serviran de referent per un cert codi de bones pràctiques dels jutges. I un codi de bones pràctiques dels jutges inclou també l'ús de la llengua, o inclou molt principalment l'ús de la llengua. Per tant, és una cosa que jo crec que s'hi pot fer. I tu preguntes, diu, i quina és la causa, per què disminueix l'ús del català a la llengua? Bé, per això que estic dient, però més que disminuirà. Ara s'acaben de jubilar a la meva sala, a la sala social, l'Ascensió Soler i la Lídia Castell. Les dues feien les sentències en català. I la gent que entra no les farà. El Josep Niubó, que ha estat aquest dematí aquí, s'acaba de jubilar també. I el qui ve darrere no farà les sentències en català. Hi ha una generació, que som aquests de la postguerra, del baby boom, no sé, aquests que vam néixer a partir de l'any 49 fins al, no sé quins, que
per motius que tots tenim al cap i que jo ara no explicaré perquè ho explicaria malament, doncs tenim una certa tendència a lluitar per aquest tipus de coses. Però ja està, un cop que ens anem nosaltres queden els joves, i els joves tenen aquest tipus d'orígens que jo estava intentant explicar, no? Molt vinculats a l'exercici d'un poder des d'una àrea, d'un enfocament determinat, i és difícil. N'hi ha, N'hi ha, i hi ha molt bons. Hi ha molt bons jutges que utilitzen el català, i hi ha molt bons jutges que no utilitzen el català escrit, però que sí que l'utilitzen a les vistes i que tenen el capteniment aquest d'entendre això ben entès. Jo no dic que tot això sigui un desastre. Però bueno, l'ús del català anirà a menys. Aquesta és la meva opinió. Per tant, si em preguntes sobre quines són les línies estratègiques, a mi no em toca establir línies estratègiques, però ara ho faré. Mira, ja que ens ho preguntes. Jo crec, primer, a curt termini s'ha de mantenir l'acció de foment del Departament de Justícia. Això és fonamental. La feina que esteu fent, això només ho sabem els que ho hem vist de prop. És molt dur anar pels jutjats intentant ajudar la gent a que utilitzi el català, intentant promocionar el català, intentant canviar els segells que allà on te posa juzgado posi jutjat i aquest tipus de coses. Això és molt dur. Però això és una política imprescindible perquè al final és una llengua minoritària, que efectivament, si busques les sentències de tot Espanya, doncs totes estan en castellà i costa molt treballar en català, i per tant, a curt termini, això és una cosa que s'ha de mantenir. A mig termini, com deia, el que s'ha de fer és intentar acostar la justícia a la societat. S'ha de fer política i s'ha d'intentar que el jutge sigui un jutge petit, per dir-ho, és una frase que m'agrada molt, un jutge que l'autoritat li reconeixin als altres, un jutge que no se senti inferior als altres, sinó que se senti legitimat per administrar justícia i que entengui la societat en la que es mou. Això es fa de moltes formes, però és política i s'ha de fer. I després una última cosa, ara sí que acabo. A llarg termini, el que hem de fer és vendre la llengua com un valor, que és una cosa que se'ns escapa. No ho sabem fer. Un jutge que ve d'Andalusia, doncs Andalusia o Canàries, m'és igual, d'on te vingui, ve aquí i no té interès en parlar català. Si vols, s'esforça, el que vulguis, però un interès especial no ho té, perquè no ho viu com un valor. No veu que això sigui un valor cultural, sigui alguna cosa interessant per ell, per la societat, per tots plegats, un valor. I llavors, clar, amb aquestes circumstàncies és molt difícil, perquè, esclar, s'ha de fer perquè s'ha de fer, perquè és una llengua cooficial i perquè ho diu la llei i tal, doncs ja ho faig, però no hi poso massa interès. Passa una mica com amb les obres d'art aquestes del monestir de Xixena. El govern d'Aragó té un gran interès en que això vagi a Aragó. Aquí hi ha moltes causes relacionades amb unes coses estranyíssimes, l'Opus, no sé què, tot això. Però en el fons hi ha una cosa, que és que aquestes obres d'art se sap que tenen un valor. Tenen un valor simbòlic, tenen un valor cultural, són molt importants, i per això les volen. I per què no volen la llengua catalana? Doncs no la volen perquè no li donen valor, perquè no l'hem sabut vendre, no hem sabut transmetre que és un valor cultural importantíssim i que és un tresor, és una joia que tenim. Si aconseguim transmetre això, ja dic a llarg termini, això s'ha de transmetre des de les escoles, però si ho aconseguim transmetre anirem una mica millor. Moltes gràcies, Daniel. Mireia Casal, sisplau. Bona tarda a tothom. Jo parlaré com a president. Costa. En principi el tinc obert. Sí, ja està. No, ara no. Ara sí. Ara sí? Doncs com a presidenta de l'Associació de Juristes per la Llengua, que aquesta entitat va néixer al desembre de l'any 2003 amb dos objectius fundacionals, bàsicament, que era el fet d'explicar i fer conèixer els drets lingüístics dels ciutadans i dels professionals que ens dediquem a l'àmbit de la justícia, divulgar la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries i assessorar ciutadans i els professionals que veiessin vulnerats els seus drets. A títol d'anècdota, que he pensat molts cops perquè vaig formar part de les reunions de constitució de l'entitat, en la qual hi havia diversos advocats i jutges, no?
hi havia moltes reflexions que jo en aquell moment pensava, això, què està passant o què m'estic perdent? I que ara, 15 anys més tard, li dono molt de valor. No? En resum, allà hi havia advocats que havien portat la defensa de molta gent que havia liderat la lluita antifranquista, i els havia sentit molts cops de les reunions aquestes que fèiem gairebé en la clandestinitat per crear l'Associació de Juristes en Defensa de la Llengua, de dir, ostres, hem d'anar al tanto, hem de ser molt prudents perquè hem de vigilar el context que hi havia en aquell moment, que sobretot estava centralitzat amb la lluita amb la llei de partits, no? La il·legalització, d'alguns partits i d'entitats, no? Del País Basc, i sempre deia, hi havia una persona que sempre deia, això està pensat ara en la realitat del País Basc, diu, però darrere sempre hi som presents nosaltres, els catalans. Diu, això va pensat per neutralitzar els processos d'autodeterminació. I en aquell moment que sempre pensava, ostres, una mica exagerat o no, realment estàs veient amb el temps que els dona la raó la gent que hi havia... que ens dona la raó a la gent que havien començat a pensar en això i bàsicament el que volia era una mica el context, no? De dir que passat els anys el context històric i polític actual doncs pràcticament és igual o pitjor que fa 40 anys enrere. Continuo. Amb les entitats que organitzem aquestes jornades i amb l'administració, igual que amb el Consell de l'Advocacia, són moltes les estratègies, que algunes les he comentat, i són moltes les actuacions que hem fet. Jo com a Juristes per la Llengua me'n recordo d'haver participat sobretot amb la redacció de l'Estatut d'Autonomia, no? I sobretot en els articles que feien referència a justícia i als drets lingüístics. No? I vam estar treballant fins a l'últim moment i val a dir que al final doncs, són articles que la sentència constitucional doncs, no ha tocat i per tant que són plenament vigents. També, arrel de la lluita tant de la nostra associació com de molts que estem aquí a la taula i com molts dels que esteu aquí sentats, doncs, vull recordar que per acord de la sala de govern, que això segurament ho sabràs tu millor que jo, Daniel, de 31 d'octubre del 2006, de 26 de gener del 2010, que en aquest cas el ponent era el senyor Barrientos, doncs a la sala de govern va acordar enviar a tots els jutges i els magistrats de Catalunya un recordatori de quins són els drets lingüístics i de l'opció lingüística que tenen els ciutadans i que els magistrats i els jutges tenen el deure d'exercitar-ho. I fins i tot en una d'aquestes acords de govern es suggeria que a les carpetes dels procediments es posés una enganxina amb l'opció lingüística que decidien els ciutadans. Què més? També un fet que nosaltres com a entitat ens ha marcat molt a nivell de funcionament i a nivell organitzatiu i també a nivell moral. Doncs que en un moment la Junta Directiva va decidir presentar un recurs contra el Real Decret 775-2011 pel qual s'aprovava el reglament de la Llei 34-2006 sobre l'accés a la professió de l'advocacia, i el vam recórrer en el sentit de demanar que l'accés a l'examen de l'accés a la professió de l'advocacia fos descentralitzat perquè al principi era només a Madrid i després perquè es pogués fer amb les llengües oficials o cooficials. Bé, aquest recurs el vam perdre, però és que a part vam estar condemnats a 12.000 euros de costes i al final políticament s'havia decidit que ja s'havia descentralitzat els exàmens i es feien en català amb les llengües oficials, però Juristes per la Llengua, en aquest cas per demanar un dret, vam estar condemnats amb unes costes que, sincerament, exagerades han estat poc. Què més? S'ha parlat aquest matí i no vull tornar-ho a repetir de les múltiples actuacions que hi ha hagut per modificar l'article 231 que el mateix comitè d'experts del Consell d'Europa diuen que és el veritable obstacle per aplicar l'article 9 de la Carta Europea per garantir els drets lingüístics. I això, hi hagi el partit que hi hagi,
no es modifica, vull dir que estem igual. Campanyes publicitàries n'hem fet, no canviem de llengua, el pla de qualitat lingüística que es va començar a fer a Girona per ajudar als despatxos que utilitzessin el català i que després es va traslladar a tot el territori del Principat, a través del Consell de l'Advocacia del Departament de Justícia, i tampoc ha servit per incrementar l'ús de la llengua. Moltes jornades, moltes conferències, també important a l'altre sí, amb el qual es demana que el procediment es dugui a terme en català, que es va aprovar per acord de govern del maig del 2013, que els advocats de la Generalitat de Catalunya l'introduïssin en els seus escrits, i els ajuntaments també. Vull dir, s'han fet moltes actuacions, moltes estratègies, però sincerament totes les actuacions que hem fet ens estan servint de contenció i per alertar la societat de quin és l'ús de la llengua catalana en aquest àmbit, i també serveix perquè les entitats que aquí estem presents puguem garantir que no es vulnerin els drets de les persones que pateixen aquestes discriminacions, però no estem assolint l'objectiu final, que és que s'incrementi, vull dir, no estem ni mantenint l'ús de la llengua, i pel que estem dient ja a aquesta taula, vull dir que cada cop anirà a menys. Llavors, les conseqüències, sumo amb el que ha dit amb el Daniel, però clar, és el que també s'ha estat explicant aquest matí, és la mentalitat de l'estat espanyol, que hi ha alguns articles de la Constitució que es porten fins a l'extrem, en canvi l'article 3 de la Constitució no s'aplica. Aquest matí algú feia una pregunta i deia com pot ser que hi hagi articles o lleis que s'apliquen i tot el que fa referència als drets lingüístics no s'aplica i no passa res. Tot i això també vull donar una mica de llum, perquè m'agradaria també citar una sentència que crec que és molt important, que és la de l'Audiència Nacional del 24 d'abril del 2008, que en resumint el que fa és que anul·la un judici perquè es va vulnerar els drets lingüístics d'unes persones que van declarar en català, i el jutge, al considerar que sabien castellà, no els hi va posar ni intèrpret i no els va donar per vàlides les declaracions. Vull dir que no tot és... Sí que hi ha molta culpa òbviament de l'Estat, però també és veritat que hi ha jutges que apliquen i que coneixen els drets lingüístics. Jo, bàsicament, per concloure, i per no ser molt... El que volia dir bàsicament és que la situació no crec que la modifiquem. És veritat que hem de seguir fent contenció, és veritat que hem de seguir lluitant perquè no es vulnerin els drets, però que fins que no tinguem un estat nou, diguem, i arrel també és veritat de la conseqüència de... Tot això crec que és conseqüència del que dèiem, de l'estat espanyol, que té una zero consciència lingüística de la pluralitat lingüística, que és això que dèiem a l'article 3.0, i per tant no ha fet cap política lingüística. És que no l'ha fet ni ara ni la farà. Vull dir, això està claríssim. Llavors el que considero és que hem de seguir en pas molt ferm per incrementar l'ús del català i per igualar-lo al castellà, treballar per una nova realitat política, que la tenim més propera que mai, per un estat on es garanteixin els principis democràtics, on respectar la diversitat lingüística sigui un element cohesionador de la societat i no es vegi la diversitat o l'elecció d'una llengua o una altra com un element amenaçador. I en definitiva, el que deia també una mica el que deia el Daniel, volem una justícia que sigui objectiva, justa i al servei de les persones i no al servei de l'Estat. Bé, moltes gràcies als 4 ponents, que no ha calgut moderar-los perquè no s'han passat gaire del temps que tenia designat. En aquest moment ens queda un quart d'hora fins a arribar al límit d'aquesta taula rodona.
Per tant, obrim un torn obert en el qual hi pot participar tothom, poden participar els ponents. Han dit que en algun aspecte no acabaven d'estar d'acord amb ells, jo crec que amb alguns majoritàriament estan d'acord, però són aspectes diferents o complementaris els que han apuntat o sobre els quals hi ha un criteri d'una mica de valoració diferent sobre què és més important o menys, però al mateix temps també el públic pot preguntar o pot plantejar les qüestions que vulgui adreçades a qualsevol dels ponents. Qui vol començar? Doncs com que mentre s'animen, els nostres ponents, en Joan i en Daniel, han divergit en algun aspecte dient quin és el culpable és l'advocat, el culpable és el jutge o són tots dos? No, bueno, sí, aquí no hi ha culpables, No és així. El culpable és una situació, el que deia abans, que té molt a veure amb el poder. És molt important que els drets, almenys a nivell teòric, estan reconeguts. La resolució que dius de la sala de govern és molt important. I, escolti, l'opció lingüística és una cosa que s'ha de respectar. La sentència de 24 d'abril de l'Audiència Nacional és molt important. Però fixeu-vos en el que diu la sala de govern. La sala de govern diu sí senyor, el que faci l'opció lingüística se li ha de notificar tot en català i se li ha de traduir en català i se li ha de fer tot en català o amb la llengua que escolli de les dues oficials. Per tant, quan algú demana que les coses se li facin en català, li enganxem una enganxina. És horrorós. Jo no vull que em posin una enganxina. El problema és aquest. O sigui, s'entén que la llengua del poder, la llengua que utilitzem els jutges, és el castellà. I per suposat que hi ha un dret a tal. Llavors, si hi ha algú que té aquest capritxo, diguem, que li faci en català, doncs com que hi té dret, se li posa l'enganxina i ja se sap que és això. És un problema d'enganxines, també, No, això els informàtics te'l creen l'enganxina i te la posen. Sí, i tant. Jo penso que hem fet avui tots un esforç de realisme i de sinceritat, de descripció de la realitat tal com la veiem, i és així. El que passa és que també m'agradaria exposar una experiència molt positiva, recent, nostra, que desmunta tot això que estem dient. En el sentit que els problemes que hem apuntat tots són aquests, i em sembla que estem d'acord amb tot, però els problemes són aquests, però també és veritat que a vegades l'ús del català només el sol fet que pel fet de treballar en català tinguis algun tipus de reconeixement, que pel fet de treballar en català tinguis alguna mena de... se't doni un mèrit, se't donin uns punts, tinguis un petit benefici, canvia completament tot. Nosaltres l'any passat, en els cursos de català que fem des de fa molts anys, vam introduir com a novetat la possibilitat de fer el curs de català de nivell C1 i llenguatge jurídic amb un mòdul pràctic, com vam dir. Un mòdul pràctic que volia dir que com a part del curs, com a part pràctica del curs, es podia treballar en català. O sigui, la gent que estava inscrita a aquests cursos havien d'utilitzar el català en un nombre determinat de documents. Llavors, les persones que participaven en aquest mòdul pràctic i treballaven en català en documents reals en el jutjat, o sigui, que emetien els documents en català, obtenien un benefici directe en l'examen perquè quedaven, diguem, com a exempts de fer una part de l'examen. Era un benefici petit, perquè no regalàvem res, o sigui, eren uns punts que... Però sí que per ells ho veien com un gran benefici, perquè qualsevol petita ajuda que et pugui servir per superar un examen és una gran ajuda. I més en un personal en què el català els hi és bastant aliè, estrany. I això, i molta gent, molts dinamitzadors m'ho havien comentat, molts lingüistes dels jutjats, funcionaris que mai havien fet cap document en català, d'un dia per l'altre, ja van buscar la manera de dir, dona'm els documents, ajuda'm a corregir això, mira'm això, i d'un dia per l'altre van començar a treballar en català. O sigui, tots aquests problemes que apuntem, que si passa això, que si el poder és el castellà, és real, és així, però en el moment que algú obté un petit benefici, que podria ser un mèrit, podria ser uns punts, en aquest cas, per l'examen, de cop es capgira tot això. O sigui, no és tot potser tan dramàtic, les coses poden canviar. En aquest sentit, nosaltres vam veure, hem detectat, i aquest any hem fet igual, que en el moment que es valora i que es dona un premi pel fet de treballar en català, un premi relatiu, en aquest cas no és cap premi, perquè és un benefici directe, conseqüència d'una feina que s'ha fet en català. Canvia molt les coses. I també el que vam aconseguir, amb el que estem aconseguint amb la gent que participa en el mòdul pràctic, és que d'un dia per l'altre, els que hi participen
tant si són funcionaris com si són gent lletrats, fiscals, doncs s'adonen que, primera, que ho poden fer, que no és tan difícil, que no és tan complicat. Segona, trenquen la inèrcia. I tercera, això fa que altres persones del jutjat també diguin, doncs si aquest ho fa, jo també ho puc fer, a mi no em fa res, jo ho faig. O sigui, a vegades només amb una simple actuació es poden canviar coses. I en aquest sentit, sabent que això és així, sabent que l'ús del català a vegades doncs, pot estar condicionat només al sol fet de reconèixer amb un mèrit el treballar en català, està previst que els interins de l'Administració de Justícia, els que estan a la llista, els que són de la llista interina de l'Administració de Justícia, està previst que puguin participar en un pla de normalització lingüística en el qual també se'ls doni uns punts per treballar en català. Que potser algú dirà que trist que hagin d'estar així, però és que no tenim més eines. Vull dir, o sigui, això no ens ho podem plantejar de moment en els funcionaris, però sí ens ho podem plantejar i està aprovat ja. O sigui, està aprovat, es va publicar així la llista d'interins que els interins que participessin en un pla de normalització lingüística podran obtenir uns beneficis, uns punts que els donarà uns mèrits de cara a quedar més ben classificat a la borsa d'interins. Això encara s'ha de desenvolupar, encara no s'ha... però sí que a la previsió de la borsa d'interins ja va sortir publicat. I això sí que pot fer canviar bastant, això seria ser optimista, però sí que pensem que pot fer canviar el funcionament, perquè la veritat és que hi ha tots aquests problemes, però els funcionaris, actualment, amb el nou sistema informàtic, tal com estan els documents, no tenen cap dificultat per treballar en català, perquè ara està tot ja molt programat, hi ha molt poc marge de redacció. En el cas dels funcionaris, els documents de tràmit, diguem, estàndards, no han de redactar, tenen els documents totalment actualitzats, que són iguals que en castellà, no hi ha les marques de fusió, tot és igual, i a més estan revisats, no hi ha cap problema de dir que no els tinc actualitzats, això ja no hi és aquest problema. Per tant, un funcionari que tingui el nou sistema d'informàtica, d'un dia per l'altre pot treballar en català sense cap problema. Per tant, hem de pensar que la situació pot capgirar-se, no del tot ni d'un dia per l'altre, però sí que jo penso que hi ha les condicions perquè això pugui canviar una mica. Sí que és veritat que estem com estem i la situació no és per estar molt optimista, però la feina de fons està feta i l'anem fent i la fem constantment. I això sí que penso que pot ajudar a canviar. Almenys amb l'experiència d'aquest pla, del mòdul pràctic, ens ha donat molt bons resultats. Moltes gràcies. Crec que és molt important perquè, en definitiva, en els diagnòstics dels defectes, els fallos, els problemes, més o menys tots podem coincidir. El que és interessant és veure quins són els intersticis per poder incidir positivament en la qüestió. Ja tenim una qüestió, una pregunta. Hola? Sí. Hola a tothom, bona tarda. Rosa, gràcies. D'entrada, gràcies per la feina que feu, perquè sé perfectament com n'és de dura, perquè jo també l'he feta, aquesta feina. O sigui que ho conec perfectament. Només una pregunta. Feu un seguiment d'aquests funcionaris que participen en aquests cursos per saber si un cop tenen el curs aprovat continuen treballant en català? No l'hem fet. No. La veritat és que el seguiment que podem fer sí que el fem en el dinamitzador que acompanya aquest funcionari, sí que pot saber si va treballant o no. Ara, amb dades estadístiques de dir tants... No, això no ho hem seguit així. Però en el moment que es trenca la inèrcia, normalment, i les condicions són les mateixes, sí que normalment segueixen treballant en català. Però sí, directament, els de l'any passat encara no els tenim. Amb estadístiques, en un estudi fet sencer, no el tenim, però ho volem fer. Estaria molt bé, sí. Perquè sí que és veritat que va ser un canvi. Estàvem tots a dir, és que aquest que mai havia fet res, ara m'està perseguint per demostrar-me que ho està fent en català. Perquè tenien molt interès. Perquè veien que aquest petit benefici els interessava molt. Molt bé, gràcies. Teníem una altra pregunta allà. Sí, nosaltres que darrerament estem molt sensibles per la denominació de preferent, hem consultat l'Estatut d'Autonomia de Galícia y el artículo 25 diu que la resolución de los concursos y oposiciones para proveer los puestos de magistrados, jueces, secretarios judiciales, fiscales y todos los funcionarios al servicio de la Administración de Justicia
será mérito preferente la especialización en el derecho gallego y el conocimiento del idioma del país. Això ho diu l'Estatut d'Autonomia. No sé si això ha tingut repercussions positives en l'utilització del gallec a la justícia a Galícia, si en teniu dades, en fi, o si no ha servit de res. Algú en té alguna dada? No tinc cap dada, però això, clar, aquí no ho diu l'Estatut, però regeix per tot Espanya. O sigui, la preferència, si acredites el mèrit, que en diuen el mèrito preferente, de coneixement de la llengua, et dona preferència també aquí a Catalunya. És la mateixa situació. L'única dificultat que tenim amb aquest tema és que s'ha distingit el català i el valencià. I llavors són dos títols diferents. T'has d'examinar 2 cops, si vols. O sigui, si saps valencià no saps català, però això és una tonteria que se'ls ha inventat. Però el mèrit preferent el tenim. Molt bé, aquí tenim una altra... És que estem ja pràcticament al límit del temps. Sí, parlant d'instruments per intentar canviar les coses als jutjats, no heu esmentat la possibilitat de les relacions de llocs de treball que es faci des de la Generalitat i aquí demanar el requisit de la llengua per determinades posicions dins els jutjats. Això s'està treballant des del departament? Endavant. Sí, hi ha determinades places en què requereix el nivell C1, però són molt poques. I són unes places, ara potser no t'ho dic exacte, d'aquestes de la nova oficina judicial i en llocs de comandament. O sigui, són places molt específiques. Això és evident que el departament és el que voldria, però em sembla que les negociacions no són... Diria que això, suposo que des del departament s'impulsa perquè ho siguin totes, no? Perquè el que es vol és que sigui requisit per exercir a Catalunya, però suposo que és el cavall de batalla. Mira, potser la Dora té més informació d'això. El fet de tenir una relació de llocs de treball el que et permet és singularitzar aquests llocs. El que no et permet és exigir coses que no demostris que són totalment necessàries per exercir el lloc. Talment és el que diu la Rosa, la nova oficina judicial en el que llocs singularitzats de comandament com són el coordinador, el lletrat o el gestor del servei comú d'execució, per exemple, o aquests serveis comuns sí que el fet de tenir un lloc singularitzat els hi pot demanar aquest singularitzar i demanar aquest requisit. Jo l'únic que volia dir és que recordeu que qui aprova les plantilles i els llocs de treball és el Ministeri de Justícia i amb això crec que ho he dit tot. Nosaltres proposem, nosaltres organitzem, nosaltres posem els mitjans, posem tot el que faci falta, l'esforç, però qui aprova finalment la relació de llocs de treball, la plantilla, és el Ministeri de Justícia. Igual que passa amb els òrgans judicials i resta de competències que sabeu que són molt limitades. Moltes gràcies. M'han demanat que fóssim estrictament puntuals amb acabar. Hem començat 5-7 minuts tard. No sé si hi ha alguna última qüestió molt ràpida algú que vulgui plantejar. Jo volia preguntar una cosa, si hi ha algun estudiant. Hi ha algun estudiant? No hi ha cap? Algun professor de la universitat? Algú que conegui la casa per dintre? No? Ara no. L'Eva Pons. Era per saber si tinc raó quan dic això, que ara no hi ha classe, no hi ha grups de català. No, ara aquesta facultat estem al 50%, segons les estadístiques, que després ja poden haver desajustos, però aproximadament la meitat de grups es fan en català. És a dir, que sí que hi ha... De totes les assignatures? A veure, hi ha diferències entre departaments, però sí. Hi havia algun departament que gairebé no n'hi havia i ara ja n'hi ha algun grup. Des del Consell el que volíem impulsar des de la Comissió de Normalització de Llengua, era això, ara donar batalla a les universitats perquè n'hi ha alguna que assistiu al 50%, jo diria que ja pot ser correcte, però correcte no sé si és la paraula, però n'hi ha alguna que no. Això es va comentar a l'anterior jornada aquí que va inaugurar el degà, va comentar-ho, que estàvem més o menys aquí. És que aquestes reunions que sempre... El que sí que és veritat que fa falta impulsar una altra vegada el tema de les universitats i les facultats de dret, amb això sí que tens totalment la raó. És que amb això... Hi havia comissions de política lingüística que d'alguna manera ara ja no funcionen com havien funcionat i per tant està molt bé. Amb això, però inclús amb això, inclús el nivell, ja no fer servir el català o el castellà, sinó a l'escriptura i això, inclús l'ortografia, tot això, jo ho veig des del deganat del Col·legi d'Advocats, quan arriben les demandes per mirar les taxacions de costes i això, quan és d'algú, mires el número de col·legiat, quan és un número de col·legiat molt modern,
veus que hi ha faltes d'ortografia tant si és en català com si és en castellà, perquè s'ho he de cuidar tant l'ús com el bon ús. Perdoneu, com que estem en temps de descompte, que es diu vulgarment, i ja tenim encara un senyor que vol dir una cosa, i serà l'última intervenció. Sí, hola, perdoneu, David Casals dels Serveis Lingüístics, i perdoneu perquè he arribat tard a aquesta taula rodona i per tant podria ser que respongués de manera inadequada, però també per completar el que deia l'Eva Pons, que el 50% pel que fa a la docència, al voltant del 50% és en un global. Nosaltres mantenim una sèrie històrica de dades que es poden consultar a la pàgina web dels Serveis Lingüístics i estan detallades no només pel global de la facultat, sinó també per cadascun dels graus i per cadascun dels màsters universitaris. Però sí que aquesta xifra que ens han anat mantenint els darrers anys. I evidentment, com comentava l'Eva, doncs fa falta constantment continuar fent promoció de la docència en català i trobant mecanismes també per ajustar aquests dèficits que s'han detectat a la facultat, sobretot en estudiants de primer que tenen dificultats lingüístiques importants, no tan sols de gramàtica o d'ortografia, sinó també de redacció, etc. I és un dels àmbits en què es vol treballar properament. De fet, en els ajuts que s'ofereixen des de la Generalitat en el programa, en la línia de subvencions interlingua, es continua considerant els àmbits del dret i l'economia com un dels àmbits deficitaris en el català i on es pot tenir en compte aquest fet per aconseguir diners públics per tirar endavant iniciatives en aquest sentit. Bé, doncs moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència i agrair als 4 ponents la visió que ens han donat, que personalment considero que ha estat una visió molt complementària, perquè hem vist punts de vista diferents que realment no és que estiguessin en desacord, sinó que han expressat aspectes molt diferents però que al final acaben teixint una visió bastant global de quina és la problemàtica, i també m'ha agradat molt que heu estat capaços d'aportar a cadascun dels 4 aspectes o detalls concrets sobre punts de millora sobre els quals tots estem d'acord que cal continuar perseverant perquè la situació no només continuï empitjorant, sinó que es pugui millorar i revertir. Hi ha motius també per l'esperança i crec que és bo que ho transmetem d'aquesta manera, perquè crec que és bo que tinguem clar que, tal com ha dit el senyor magistrat Daniel Bartomeus, que hem de saber vendre la llengua com un valor, com una cosa que val la pena transmetre perquè aporta beneficis. Moltes gràcies a tothom.